Hola, Skitimers! Ja som aquí. Girona, Sioter, Europe. Roger. Carregar el treball a pujar a la muntanya, Sí, tio, anem carregats com a rucs, tu. Però bueno, és el que hi ha. Ens hem d'instal·lar, després ja tot passa millor. Però bueno, un any més. Ja no sé quin any. Quina edició és aquesta? De totes tu vas fallar una, no? Era la quarta o la cinquena ja. Pues jo em sembla que porto 6 o 7. Totes les que s'han fet. Doncs bueno, família, us anirem explicant cosetes i res, endavant vídeo. Pam! Doncs ja veieu, família, això aquí és on estem nosaltres aquests dies instal·lats, Panamavant, Sena i Pro Cycling Stats. Mireu què tenim aquí, Lito. Quin munt de dies sense sortir, eh? Un munt de dies. Molt malament. Molt malament. M'ha tingut superabandonat. Falta. Vaya tela. Castigats. I ara anem a fer un tomet per provar aquests catxarros de Sena, a veure què tal van. I tenim aquí bastanta patrulla. Hola, Skitimers! Hola, Skitimers! I ara ja ha arribat tothom i anem a fer un tomet curtet. Pam! Mireu quines novetats. Pam! Bac! Ui. Aquí estem, la grupeta. I arrenquem a pedalar. Vinga. Avui ens toca anar a pedalar una estoneta aquí en el super equipo. Mira, Lito i el Cabo, tio, Cabo Supremo. Avui anem a pedalar amb la gent d'Ale fent una social ride. Tenim aquí les bicicletes preparades i l'estant DMT, Cipollini. I a veure si em fan un cafetonet. Estaré molt agraït perquè no hi ha res com un bon cafè italià. Aquí amb l'Edu Castillo. No ens coneixíem, però vamos, hasta la sopa aquesta setmana. Aquí sí, eh? Molt fàcil això de Girona, eh? Sí. El gravel aquí no té res a veure amb el de casa nostra. Mira, Roger, com hi va, quanta cosa. Està aquí de videogràfer i nosaltres estem fent de guies. Bueno, el jefe de ell, eh? Jo vaig aquí de coplau i res. Anem aquí gestionant el tema. Estem parlant pels intercomunicadors com si fossin pros. I res, em deixo caure el grup perquè ens girin ells. Hello! Hola, hola! Caracola, pajarito, sin cola. Va, Girona m'enamora. Molt fàcil. La grave, saps? Opa! Doncs bueno, seguim amb el ride. Dale. Sembla viru dunyà. Ai. Aquí va. Aquí sí, hem passat per tot arreu. Estava així en festes majors. Ai, m'agrada, eh? A fi, dic que no pedalava per aquí a Girona. I per haver un bonyo. Ahí surt la càmera volant. Ai, un gos suelto. Ai, quina por. És guai, tu. Aquest tipus de sortidetes que al final no és tan social, que al final hi ha gent que apreta més el compte, culpa del Roger, que anda molta estona al davant, però vas coneixent gent que abans no havies parlat. Coincidint amb el Dani Sanz, vam coincidir a l'Epic Gran Canària. T'acordes? Ostres, clar, quan canvies de roba o el casco així, algú que l'havies identificat d'una manera, després costa. I bueno, i d'altra gent que he conegut avui. He pogut pedalar una estona amb Fernando Escartín, mític, me'n recordo veure aquelles tardes d'atur i a la vuelta pujant als ports allí, tot doblegat. He fet broma d'això també amb ell. Després em faré una foto, a veure si us la penjo aquí. Que ja sabeu que soc molt poc mitòman, però hi ha cosetes que sí, o certs personatges que em van marcar una època, i ell és un d'aquestos, el qual
tenia molta afició i va fer que el ciclisme m'agradés i formés part del meu dia a dia. I aquí, toms i toms! És trobar-se aquest avituallament. Mireu, molt fàcil. El Roger no té. Però bueno. Fernando, un brindis. Mireu, el mític Fernando Escartín. Màquina de les màquines. Fan number one de quan era petit. En sus años mozos, ¿eh? ¿Cómo le dabas a la bicicleta? Ahí, lo que podíamos, claro que sí. Un grande, un grande. Gracias. Y aquí el jefe. Saludar. Rafaela Carranet. Què? Com ho veus? De lujo. Ara bé. Aquest final. Molt bé. Bueno, entre totes aquestes altres coses, estic ara aquí a la zona de carreres, de competició, on m'han enredat per fer una mica de speaker i ja veurem si acabo tancant la kits de Massis i faig el pòdium o estaré a l'entrega de premis de la Copa del Món de Gravel. Jugaria aquesta, però no sé què em tocarà fer, però bueno, el tema és que estem aquí i veient aquesta la canalleta, com competeixen i com s'ho passen bé, que això sí que no té preu. Veure aquestes futures generacions a tope. Bon dia, Footibers. Avui m'ha tirat de valent, I diuen, hòstia, que guai això que feu, Sí, és molt guai aixecar-se a 5:45 del matí un diumenge. Està superbé. Però bueno, anem a muntar xiringuito, anem a posar banderoles i vinga. I després esmorzar, Però bueno, ja estem aquí amb tot muntadet, les banderoles, el Roger fent entrevistes, que és un màquina. Roger, saluda. I el tio Tolito, que és un màquina que no se li muntava la bandera aquesta. Doncs ara sí! Digues la frase mítica, Lito. Dóna'm 5 minuts. Dóna'm 5 minuts de pau i faré moltes coses. Sí, és que és el més millor. Això és el meu amic. I res, i aquí en Jordi l'Speaker, molt intens, a tope. I esperem la sortida de la Ciclo Brava i anar a esmorzar. Tinc una gana, que ens hem aixecat a 5:45 del matí. Vale, que surt la sortida. Gravo. Més de 2.000 submits a la Wii Olin. Mirava la llista i tirava avall. I avall. Bueno, Skitimers, ja heu vist que això va quedar una miqueta descafeinat, perquè la veritat és que no... Aquest cada setmana a la Cioter ha sigut molt intens i no m'ha donat temps de poder gravar i tampoc de poder veure. I és el segon any que em passa que pràcticament marxo sense haver vist res, perquè entre les obligacions i coses a fer, doncs mira, i aquest any s'ha sumat inesperadament que he fet de speaker. No entrava dins els meus plans, però divendres al mig de matí en Sebas de No Límits em va escriure, trucar i dir tio, com ho tens per poder fer alguna cosa? I jo vaig dir, pues poc m'acosta a mi també. Vaig dir, val, vinga, va. I a més, si em donen algun centimet, doncs bueno, així va ser. Dissabte a la tarda vaig fer speaker, però és que a últim moment, el diumenge, teníem poca cosa a fer, i dic, va, serà el moment aquell que sempre diem d'anar a fer la puti vuelta, d'anar a veure estants, d'intentar fer alguna gestió per mi a nivell de xarxes. Doncs noi, l'any que ve serà, perquè enguany, tururut viola. Perquè just estàvem esmorzant, heu vist aquests callos increïbles del Bar Nou, que està aquí al passeig al costat del pavelló. Que bons estan aquests callos. I són recepta de l'àvia,
de la cuinera, o de la besàvia. Poca broma. I això és que us explicava. Estàvem sopant, estàvem esmorzant. Mira, aquesta tia no s'entera del clima. No s'entera, però no s'entera. En fi, que tot esmorzant rebo un WhatsApp de la Núria, la persona encarregada per part d'Oci Esport de portar el tema aquests. Si podien fer 3 hores de xerrameca a les arribades de la ciclobrava i au, cap allí que van a l'Òscar. 3 hores molt intenses donant l'enhorabona i l'arribada a tots els corredors que havien fet la ciclobrava. Mireu, el pi gros. Vaig xalar molt, però també vaig quedar destrossat, Això de quan fas l'speaker és molt intens i si t'hi poses en sèrio, se t'acaba la bateria ràpid. Però bueno, suposo que també és cosa de la poca experiència i de les poques vegades que ho he fet. Però bueno, sembla que van quedar prou contents i ves que no sigui una opció més dins de les meves ocupacions la de seguir fent de speaker o fer-ho d'una manera més sovint i professional. Tot s'andarà, ja es veurà i ara doncs aquí al dematí he sortit a fer una mica de paddle surf. Us deixo aquí un vídeo. Estava molt guai fins que m'ha tocat girar cua, que se m'ha enredat la troca. M'ha costat arribar a casa. No ho sabeu prou. Però bueno, mireu que bonic. Fantàstic i fabulós. Estic aquí provant coses amb el nou Wahoo que pita perquè tinc aquí darrere el radar posat i va pitant. Si tinc algun element, alguna cosa d'algú que ve per aquí, diu, al tanto, una mesura de seguretat més extra que va molt i molt bé per tal de si se'ns apropa algun cotxe o alguna cosa així i evitar accidents. Bueno, va, a pedalar. Adéu! Doncs bueno, ja hem arribat a Salou, faig mitja volta, que la Cristina està tornant a treballar i així ens veiem, que una cosa i l'altra fa dies que no ens hem vist i ja ho veieu, avui he canviat de muntura, veieu, torno a antes, a l'era d'Euskirim inicial, amb la meva Jàcar, pobreta, la trotinada que arriba a estar, però va finíssima, no fa gens de ciroll, però gens és gens, i això és d'agrair. Això un dia parlàvem amb en Rubén de l'Edelbike, diu, aquesta bicicleta és que va millor ara que al principi. No. Però sí, és veritat, però clar, pintura, cops i de més, té molts cops, bueno, té molt desgast de pintura. Mira, hosti, aquest era en Xema, que està patrullant. Ja m'ha semblat abans, quan he creuat per allà, i que era, que potser era ell, i sí, Xema de la colla vella. I un detall que m'agrada comentar és que tu, el catxarro aquest del radar, el del darrere, no el porto ni enxufat i detecta les coses. Esto es magia, es brujeria. Mireu, sentiu com sona? Quan hi ha algun intrus o alguna cosa que ve a prop, funciona. D'anar agafant-nos el tacte i d'anar coneixent el bitxo aquest. Però bé, tot suma i tot sigui un què. I res, tinc ganes ja del cap de setmana, perquè aquest cap de setmana toca la ranxo, ganes de veure en Gerard i tot l'equip de Classmark, que també, amb la tonteria, fa molts de dies que
que no ens veiem. El Real Madrid està guanyant. He vist passat per aquí el Bart. Ja guanyava 1-0. Ja bona tarda. I bueno, anant. Ventet d'anar demanant molt bé perquè em venia d'esquena. Ara no m'anirà tan bé perquè em ve de cara. Però això ajuda a entrenar. Un gran ciclista, guanyador de molts tours, que tots coneixereu o coneixíeu, ho deia: el viento es mi amigo, me ayuda a entrenar. I sempre ho he pensat, que tenia tota la raó del món. Vosaltres què n'opineu? Ja ho sé, és fastigós. I donen pel cul. Pel sac a fondo. Però què? Aquí, per exemple, aquí, a Cambrils, anant per aquí el planer, s'hi coneix, perquè fots uns entrenos de qualitat. Clar, si ve aire de cara, fas més força i sembla com si estiguessis pujant dalt de la muntanya. Què? Sense guapo, que ve ara. Però bueno, night go. Ai, i clar, ja avui he sortit a res, ara he sortit a fer una miqueta de no res. Dic a pedalar un rato per acostumar-me una altra vegada a la bicicleta. Sí que l'alçada del Sillín és la mateixa. Aquesta és la bici amb la que em van fer la gent d'Esports to Science al fitting, però no sé com va responder mi cuerpo. I abans de dissabte m'agradaria sortir un parell de vegades, ni que fos una d'elles de fer 40 quilòmetres o alguna així. Bueno, ja ho veurem. I què m'han dit els meus pantalonets, tu? Pantalonets guapos, de famera, i avui els he fet el salt. Avui m'he posat un mallot ciclista. Aquest mallot me'l va regalar la gent de Pro Cycling Stats, els que vam estar a Girona. Els hi agraeixo aquest detall, perquè van dir, hòstia, és un mallot molt gros, a nosaltres no ens va bé. I la gent que teníem per allí amb nosaltres, a ningú li anava bé, perquè tots són una colla de pelaganyes, tu. Coll de ciclistes que tots són uns anorèxics, i qui està fort, suficientment fort, per poder portar un mallot així? El Tete Cuete. I mira, superxulo, a Flandinen i superbuit. Una cervesa belga, top. Va, cap a Cambrils, falta gent. Pues ja ho veieu, esquidimes. Quina manera de canviar i d'acabar el dia. Espi, tira el pal en van. No escolta, és més tossuda que una mula. Jo intento explicar les coses, diu, sí, ja et sento. Dic, pues fes-me cas, li intento explicar coses i no m'escolta. I em sento, jo vull avui sopar fritanga i la Xisqui m'ha dit que no volia fritangues, jo. Tenia ganes d'un xipirons. I prefereix un xipirons, no, prefereix un McDonald's que un xipirons. Healthy. Jo avui he fet tantes coses, ja, tercera sessió d'entrenament del dia. Entrenament. Oh, no, sí, ja ho veuràs tu. Demà tinc agulla dels tríceps, segur. Ai, en fi. Ja hem arribat als 1.900, per fi. Estic intentant, bueno, de fet estic coaccionant en tots els meus alumnes, sobretot els alumnes nous que tinc enguany, perquè si no subscriuen al meu canal, no aprovaran. No està tenint gaire èxit la iniciativa. Però insistiré aquesta setmana, perquè hem d'arribar als 2.000, ja. Faria molta il·lusió i per això seguirem picant pedra. Diumenge ens veiem a Ranxo, a Pons. I esperem que vagi la mar de bé i s'ho passem molt bé. Xispi, no vols dir res? Hauries de donar-me suport. Subscriviu-vos al canal de... No, ja, però has de dir. Subscriviu-vos, és que... El canal, que hem d'arribar als 2.000, no? No, als 2.000 no, més. Més, clar, ja, però... A veure si ens podem... als 2.000. I 100.000, que em donés una placa. Però 100.000 no arribaré mai a la vida, tio. Això de fer contingut en català. En fi, no passa res. Content i feliç. Superguai amb la gent que us vaig saludar a la Cioter, que és una passada als que s'apropeu i dieu, mira, Òscar, que ell també m'ha saludat, o no? Va, anirem explicant cosetes. I com sempre diem, 1, 2, 3...